Avui farem la comprensió oral, el segon exercici de la comprensió oral de l'examen de maig de 2022. En una darrera classe ja vam fer l'exercici 1 amb els 5 àudios que té o que incluïa aquest exercici. Sí? Doncs si no l'has vist, doncs revisa el canal i segur que el trobes. Vinga, doncs anem a llegir aquest exercici 2. Anem a llegir l'enunciat. Tot seguit escoltareu dues vegades un enregistrament sobre la vida de Pons, extret del programa Els Entusiastes, d'IV3 Televisió. Responeu si les afirmacions següents són verdaderes o falses, d'acord amb el contingut. La número 6, la primera pregunta. Bé, us recordo que tenim un àudio que dura 1 minut i 36 segons, és un únic àudio, i damunt d'aquest àudio hem de respondre les 5 preguntes aquestes. Bé, la número 6. En Pons és menorquí i la seva professió ha estat escriure, sí o no? Considera que ser bona persona és bàsic en la vida. 8. La seva passió és llegir i li agrada molt estar en contacte amb la natura. 9. Té una mascota que es diu Sony. 10. Quan escriu necessita estar sol, però li agrada escoltar música clàssica. Bé, així. Anem a posar l'àudio. Recorda que són 2 vegades. Som-hi! Exercici 2. Em dic Pons, som un poeta menorquí i m'he dedicat molt d'anys, feliçment, a l'ensenyança. Abans que poeta, som una persona, i som una persona que vol ser bona persona. Crec que això és molt important en la vida. Després som un lector, i som un lector passional i apassionat que quan no pot més escriu. Molta de l'inspiració m'ha vingut a través de tots els autors que he llegit i de les lectures que he fet. Som un home bàsicament de naturalesa. Jo necessito veure arbres, tocar arbres, a vegades ratllar amb ells i tot. Si mos allunyam de la naturalesa, si no la respetam, ho podem perdre tot, perquè estem connectats amb ella, depenem d'ella, en el fons. Tinc la companyia de molts d'ocells, de molts animals que venen aquí a veure, a menjar. Tinc una moixa molt amorosa que es diu Van Gogh i cerco una mica de soledat i sobretot de silenci. M'agrada molt el silenci per escriure, tot i que aquí tinc una ràdio i escolt música clàssica i els millors concerts de la meva vida els he sentits amb na Sony, d'aquesta ràdio de piles, aquí al camp, quan era jove, sobretot. Ara a vegades, qualque vegada me passa també. Vaig fer més d'1 i 2 nits seques llegint. Començava a llegir un llibre i allò ho trobava tan apassionant. Bé, doncs el tornarem a posar l'àudio. Recorda, són 2 vegades i després ja pots respondre les preguntes. Al final de l'àudio les corregirem. Exercici 2. Em dic Pons, som un poeta menorquí i m'he dedicat molt d'anys, feliçment, a l'ensenyança. Abans que poeta, som una persona, i som una persona que vol ser bona persona. Crec que això és molt important en la vida. Després som un lector, i som un lector passional i apassionat que quan no pot més escriu. Molta de l'inspiració m'ha vingut a través de tots els autors que he llegit i de les lectures que he fet. Som un home bàsicament de naturalesa. Jo necessito veure arbres, tocar arbres, a vegades ratllar amb ells i tot. Si mos allunyam de la naturalesa, si no la respetam, ho podem perdre tot, perquè estem connectats amb ella, depenem d'ella, en el fons. Tinc la companyia de molts d'ocells, de molts animals que venen aquí a veure, a menjar. Tinc una moixa molt amorosa que es diu Van Gogh i cerco una mica de soledat i sobretot de silenci. M'agrada molt el silenci per escriure, tot i que aquí tinc una ràdio i escolt música clàssica i els millors concerts de la meva vida els he sentits amb na Sony, d'aquesta ràdio de piles, aquí al camp, quan era jove, sobretot. Ara a vegades, qualque vegada me passa també. Vaig fer més d'1 i 2 nits seques llegint. Començava a llegir un llibre i allò ho trobava tan apassionant. Bé, doncs ja hem acabat amb els 2 àudios. Ara és moment de respondre les preguntes. Et deixo un segon que les pugui respondre. En Pons és menorquí, la seva professió ha estat escriure, sí o no? A o B.
Considera que ser bona persona és bàsic en la vida? La seva passió és llegir i li agrada molt estar en contacte amb la natura. Té una mascota que es diu Sony. O Déu, quan escriu necessita estar sol, però li agrada escoltar música clàssica. Bé, anem a corregir. Número 6. Què has posat? En Pons és menorquí i la seva professió ha estat escriure. No, fals. La seva professió ha estat a l'educació, era professor. Aleshores, no era escriptor. Hem de dir que aquesta és falsa. 6b. 7. Considera que ser bona persona és bàsic en la vida. Exacte, la A. Diu que ell vol ser bona persona. 8. La seva passió és llegir i li agrada molt estar en contacte amb la natura. Diu que sí, que li agrada estar amb els arbres, caminar i a més que li agrada molt llegir. La A. 8A. 9. Té una mascota que es diu Sony. De quina mascota ha parlat l'àudio? Te'n recordes? Ha dit que era un gos o que era una moixa o un moix o un gat. A l'àudio surt moix. Moix i gat tenen el mateix significat. Un gato en castellà. Bé, doncs té una mascota que es diu Sony. No és correcta. No es diu Sony. És un moix, és un gat i es diu Van Gogh. L'Anna 10. Quan escriu necessita estar sol, però li agrada escoltar música clàssica. És correcta, és verdadera. Diu que, doncs això, que li agrada estar tot sol per escriure i que també li agrada escoltar música clàssica. Bé, ara ha arribat el moment de, depenent dels encers que hagis tingut, has de posar-te una puntuació. Si són 5, 25 punts, 4, 20, 3, 15, 2, 10 i 1, 5. Recorda que aquest exercici forma part de l'àrea número 1 de l'examen. Sí? L'àrea número 1 eren 4 exercicis, 2 de comprensió oral i 2 de comprensió lectora. Cadascun val 25 punts com a màxim i has de treure en 3, 4, 60 punts. Si treus menys de 60 punts, has suspès ja tot l'examen perquè no fa mitja. Estem parlant dels exàmens de l'EVAP i del CAIP de les Illes Balears. Bé, doncs ja està. Espero que t'hagi agradat la classe. Si t'ha agradat, fes-li un m'agrada, un me gusta i te pots subscriure al canal. Recordo també que aquestes classes formen part del curs d'A2 que pots trobar complet pas a pas amb totes les classes que necessites a profedecatalà.com. Entres aquí a profedecatalà.com i aquí surt tota la informació que necessites. Aquí tens els plans de subscripció, els cursos i si entres a cada curs podràs veure totes les classes que formen el curs d'A2. Aquí el tenim, cliques i aquí surt una breu explicació i des de la classe número 1, de fet la classe número 1 és gratuïta, no fa falta que te registris i després aquí pots veure tot el temari, és a dir, és supercomplet, tens classes, és a dir, cada classe té un vídeo, té la teoria i té exercicis autocorrectius perquè tu puguis practicar. Si cliques aquí, després aniràs, tindràs tot això de vocabulari i una darrera part, hi ha la primera part de gramàtica, la segona part de vocabulari i la tercera part és específica per preparar els exàmens oficials amb correccions i consells que necessites per tenir més opcions d'aprovar l'examen. A més, tenim els darrers exàmens, els últims exàmens que han sortit, corregits i comentats. Bé, espero que t'hagi agradat el vídeo. Ens veiem al següent. Ciao, ciao!